El mar. Moltes persones procedents de terres interiors descobreixen el mar en aquest llarg viatge. Al final d'una llarga nit, el tren voreja la costa i per primer cop es veu el Mediterrani, brillant amb la primera llum del dia, immens, entre túnels i riscos, convertit en el símbol del nou paisatge sobre el qual es construirà una nova vida.